L'any 1914, Catalunya comença una nova etapa, una fita històrica en el seu camí cap a l'autogovern. El 6 d'abril d'aquell any es constitueix la Mancomunitat de Catalunya, el primer òrgan de govern propi després de 200 anys. És la conseqüència d'un llarg procés històric que arrenca amb la Renaixença a les primeres dècades del segle XIX. Aquest catalanisme, fortament arrelat en la història i la cultura, fa un pas cap a la política al tombant de segle. El triomf del catalanisme polític desperta l'entusiasme al país, però també l'hostilitat dels militars, un grup dels quals, l'any 1905, assalta les redaccions de la revista satírica Cucut i del diari de la Lliga La Veu de Catalunya. L'atac fa néixer un gran moviment d'indignació que cristal·litza en la unió de tots els partits catalans en una gran candidatura, la Solidaritat Catalana. En aquest context, l'any 1907 és elegit president de la Diputació de Barcelona Enric Prat de la Riba. Nascut a Castellterçol l'any 1870, advocat, fundador de la Lliga Regionalista i director de La Veu de Catalunya, serà l'home decisiu no només per dotar el catalanisme d'un programa polític a través del seu llibre La nacionalitat catalana, sinó perquè assoleix la unió de les 4 províncies catalanes en un sol òrgan, la Mancomunitat. Des de la presidència de la Mancomunitat, Prat demostra que és un líder capaç de modernitzar, educar i construir un país i compta sempre amb els millors experts i col·laboradors, fossin quines fossin les seves idees, i traça plans i crea institucions destinades a perdurar. A la Catalunya del 1914, l'agricultura i la ramaderia encara suposen la base econòmica de moltes comarques de Catalunya, de Lleida fins a l'Empordà, del Penedès al Pirineu, passant per l'Ebre. En concret, entre 1910 i 1920, un 35% de la població catalana encara es dedica al camp. La Mancomunitat es troba un sector agrari que pateix un llarg abandonament per part de l'Estat. Prat de la Riba ja deia que l'agricultura i la ramaderia estava completament abandonada a principis de segle. De fet, l'actuació de l'Estat a Catalunya era molt burocràtica, funcionarial, de cobrament d'impostos i de manteniment de l'autoritat pública. Els agricultors i ramaders que estaven abandonats de la mà de Déu, quan van començar a veure que venien tècnics a ajudar-los a millorar la productivitat de la seva agricultura, ho van rebre com un regal diví, com aquell qui diu, perquè mai ningú de l'administració pública els havia anat a ajudar. Expliquen alguna història, per exemple, que els primers tècnics que anaven als pobles aquests més allunyats i més recòndits, on mai no hi havia anat ningú, que fins i tot en un poble, quan hi va anar el director dels serveis tècnics d'agricultura, van arribar a tocar les campanes del campanar de l'església per rebre el tècnic, mostrant això, la seva alegria, com si vingués una autoritat de les més grans que hi havia. Una de les primeres iniciatives per modernitzar i formar els agricultors i ramaders catalans és la constitució l'any 1912 de l'Escola Superior d'Agricultura, fundada per la Diputació de Barcelona, presidida per Prat de la Riba. En aquest projecte d'escola agrícola hi intervé un personatge imprescindible, Manuel Raventós, propietari vinícola de Sant Sadurní d'Anoia. Manuel Raventós i Domènech va ser el gran impulsor del cava a la seva vila natal, a partir de l'expansiu negoci de vins espumosos fundat pel seu pare l'any 1872. Amb l'arribada de la filoxera, va formar part del grup de propietaris vinícoles que va encapçalar la lluita contra la plaga, el que es va conèixer com els 7 savis de Grècia. Va ser pioner en la replantació de vinyes a les seves finques. Raventós va consolidar la marca Codorniu, coneguda internacionalment. Aquesta experiència i els coneixements de la tècnica aplicada al sector vitivinícola el porten a la presidència de l'Institut Agrícola de Sant Isidre. Participa en la creació de l'Escola Superior d'Agricultura i dels seus laboratoris, que posarà en marxa els projectes de la formació tècnica de la Mancomunitat de Catalunya. Raventós és el primer director de l'escola. Empresari, tècnic i impulsor del sector de la vinya, Raventós s'implica també políticament com a diputat de Solidaritat Catalana per Valls-Montblanc. S'avança en l'ús del català per tractar qüestions vinícoles o agràries en publicacions especialitzades i en diferents diaris com La Veu de Catalunya o El Poble Català. Manuel Raventós és codorniu i és el primer president de l'Institut Agrícola i és un de les primeres persones
que aplica conceptes tècnics a l'agricultura. Manuel Raventós és un home de confiança d'Enric Prada de la Riba, en què ell li confia la creació d'aquesta Escola Superior d'Agricultura. Ell era un propietari rural dedicat a la viticultura, al cava, i és la figura que impulsa que impulsa i que dirigeix l'Escola Superior d'Agricultura els primers anys d'aquest centre. A l'Escola Superior d'Agricultura, que es troba al recinte de l'antiga fàbrica de Can Batlló i que actualment ocupa la residència d'estudiants Ramon Llull, es reuneixen els principals innovadors de l'agricultura i la ramaderia catalanes. I entre l'Escola Superior d'Agricultura van destacar molts professors, perquè el que es tractava era de tenir un grup de persones ben formades per dirigir la transformació, la modernització de l'agricultura catalana. Però jo en voldria destacar una, la figura de Pere Màrtir Rossell i Vilà, que era un professor de zootècnia. Ell feia les classes de ramaderia, que en diríem, però ell en deia zootècnia. Pere Màrtir Rossell va néixer a Olot en una família de traginers. El tracte amb els animals i la prosperitat del negoci familiar li van permetre estudiar veterinària. Militant del nacionalisme republicà, va participar a la Setmana Tràgica i es va haver d'exiliar a França, on va conèixer les darreres novetats agropecuàries. Després d'un breu exili, treballa com a inspector d'higiene pecuària i sanitat veterinària. Més tard aconsegueix la càtedra de zootècnia de l'Escola d'Agricultura i Prat de la Riba el nomena director dels serveis de ramaderia de la Mancomunitat. Rossell és el divulgador de les noves tècniques en la cria i alimentació del bestiar, amb la publicació de diversos treballs, l'extensió de cursets de perfeccionament i amb l'impuls de concursos per promoure i recuperar les races autòctones més productives. Més tard dirigeix els serveis de patologia animal i els de l'ensenyament agrícola postal. Amb l'arribada al poder de Primo de Rivera, perd el càrrec de catedràtic a l'Escola Superior d'Agricultura, que recupera amb l'arribada de la República. Seguidor de Francesc Macià, forma part d'Estat Català i milita a Esquerra Republicana, amb la qual és diputat al primer Parlament de Catalunya. El 1931 és nomenat director del Zoològic de Barcelona. A l'Escola Superior d'Agricultura hi acudeixen alumnes de les masies, cases de pagès i granges de tot Catalunya, especialment de la zona de Barcelona i la seva rodalia. Després de 4 anys, els estudiants poden obtenir el títol d'enginyer agrícola, un certificat que només serveix a Catalunya, diferent del d'enginyer agrònom que es pot estudiar a Madrid. Hi havia una dita que se'n deia que l'Escola d'Agricultura era l'escola dels hereus, no? Els hereus d'aquestes cases, d'aquestes masies, doncs van anar, alguns, a estudiar a l'Escola Superior d'Agricultura. Hi havia l'Enric Coromines, que era un deixeble del Pere Màrtir Rossell i Vilà. Va ser una persona que va introduir, que va promoure molt tot el que és els pollastres de pota blava del Prat i tota l'avicultura en general. Hi hauria també un altre cas, un altre enginyer agrícola, que és el Magí Alfonso. El Magí Alfonso va portar una granja modèlica de Viram a Cerdanyola del Vallès, que també va tenir molt interès. Magí Alfonso també era un deixeble de Pere Màrtir Rossell i Vilà. I també voldria parlar de la figura d'Eduard Simó. Eduard Simó era un tècnic, ell era del Maresme, de Tiana, i el seu pare es dedicava més a això, el que és propi del Maresme, a la floricultura. Eduard Simó, la família d'Eduard Simó es dedicava a la fructicultura, però per influència de Pere Màrtir Rossell i Vilà va posar una granja de porcí. L'any 1922, la Mancomunitat presidida per Josep Puig i Cadafalch adquireix la masia de Torre Marimon, a Caldes de Montbui, per situar-hi la granja model experimental, que comença a funcionar de seguida. La finca, de 115 hectàrees, 52 de les quals eren de terra de conreu i 45 de bosc i viver forestal, té com a missió servir com a terreny experimental i per a les pràctiques dels alumnes. Però les obres dels nous edificis no es comencen fins al 1927 i s'inauguren 4 anys més tard. A partir de l'any 1940, la Torre Marimon es reconverteix en escola de capatassos agrícoles. Més tard s'imparteixen cursos de formació professional agrària i alhora serveix per les pràctiques dels estudiants de l'Escola Superior d'Agricultura de Barcelona. Posteriorment, la Diputació de Barcelona i el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat subscriuen el Pla Director Torre Marimon, que preveu reforçar-ne el paper com a estació experimental agrària.
Actualment és la seu de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària i continua sent una referència en la recerca agrícola, forestal i ramadera. Era allà on els alumnes de l'Escola Superior d'Agricultura anaven a fer les pràctiques, tant els que estudiaven els graus més superiors, el d'enginyer agrícola, com d'altres que estudiaven graus mitjans o fins i tot cursos més específics, més divulgatius, com podien ser cursos de viram. On no reeixeix la mancomunitat és en el propòsit de crear una escola superior d'estudis de veterinària. L'any 1915, el govern espanyol denega l'autorització dels nous estudis. L'alternativa és l'intent de constituir una escola de zootècnia. La Mancomunitat de Catalunya va projectar obrir una escola de zootècnia, que en principi es volia que fos un centre universitari de veterinària, però per problemes administratius entre el poder, el govern central i la Mancomunitat de Catalunya, mai es va deixar obrir un centre de veterinària. Ni tan sols això, ni tan sols una escola de zootècnia, que era una mica diferent, era un plantejament diferent al que seria un centre de veterinària. Els centres de veterinària estarien més encaminats a formar persones que acaben fent carrera administrativa, que acabaven sent funcionaris i que, com a molt, el que buscaven era la sanitat de la ramaderia. I, en canvi, l'escola de zootècnia el que buscava era més impulsar la producció i la productivitat de la ramaderia catalana. A partir del curs 1918-1919 es creen els serveis tècnics d'agricultura amb seccions dedicades a totes les especialitats de l'agricultura i ramaderia. Després s'hi afegeixen viticultura i enologia, terra-campa i arbres fruiters. Posteriorment neix la secció de ramaderia i de servei forestal. Cadascuna d'aquestes seccions té el doble objectiu de la investigació i l'assessorament tècnic als agricultors i ramaders. Dintre la Mancomunitat de Catalunya es va crear els serveis tècnics d'agricultura, que una de les seves principals missions era difondre a tot el territori català la modernització de l'agricultura catalana. Això passava que els tècnics d'aquests serveis tècnics d'agricultura i el professorat de l'Escola Superior d'Agricultura fessin nombroses xerrades, conferències sobre la poda dels arbres, les plagues, sobre la maquinària agrícola, sobre el que fos. Els alumnes de l'Escola Superior d'Agricultura són sistemàticament becats per estudiar i conèixer les experiències que es produeixen en el camp de la modernització agrícola a la resta d'Europa i als Estats Units. Ramon Sala i Roqueta va obtenir el títol d'enginyer agrícola per l'Escola Superior d'Agricultura i el van becar, va obtenir una ajuda per anar als Estats Units per estudiar la fruita, la fructicultura a la zona de Califòrnia. Ell va estar en un college a Berkeley, que s'estudiava la genètica de les fruites, i quan va tornar a Catalunya, el que va fer, sobretot a la zona de la plana de Lleida, és introduir noves varietats de fruita i introduir la fructicultura. L'Institut de Mecànica Agrícola és la institució destinada a fomentar la renovació tecnològica i comença a treballar de cara a la futura tractorització del camp. La Mancomunitat de Catalunya té una intervenció en aquest sentit, en la maquinària, comença a difondre un tipus d'arada, l'arada Brabant, perquè deien que era més, i perquè era més productiva a l'hora de llaurar, i també comencen a introduir maquinària. Un cas significatiu, emblemàtic d'aquesta maquinària va ser un concurs de maquinària que es va fer l'any 1921 a Lleida, als Camps Elisis de Lleida. Hi va haver una exposició de maquinària agrícola i, a més, un concurs de tractors per veure quin era el seu rendiment. Una de les tasques més importants de l'obra agrícola de la Mancomunitat és l'impuls que dona l'acció social agrària que dirigeix Josep Maria Randé, professor de l'Escola d'Agricultura i fundador de diverses institucions cooperatives a la Conca de Barberà, d'on és originari. La Mancomunitat de Catalunya, que buscava les millors persones que poguessin tirar endavant els projectes que tenia, doncs va incloure dintre els serveis tècnics d'agricultura la figura de Josep Maria Randé. Ell ja havia impulsat tot el cooperativisme agrícola a l'Espluga de Francolí i a la Conca de Barberà d'on era, i ell va, des de la Mancomunitat de Catalunya, des dels serveis tècnics d'agricultura, hi havia una secció que se'n deia Acció Social Agrària, que es va dedicar a promoure les cooperatives agrícoles arreu del país. Les ajudava en la formació dels estatuts, les ajudava en organitzar la producció agrícola i també, una cosa important, en la comercialització
comercialització d'aquests productes. Els pagesos, doncs, els vinyaters, que en definitiva produeixen vi, s'uneixen en cooperatives i aquestes cooperatives creen uns grans cellers que són en aquests moments, encara es mantenen la majoria d'ells, uns edificis arquitectònics extraordinaris, obra en bona part de l'arquitecte Cèsar Martorell. Els cellers cooperatius del Pinell de Brai i de Gandesa, dues poblacions separades només per 10 quilòmetres, es construeixen pràcticament al mateix temps i en competència l'un amb l'altre. L'arquitecte Cèsar Martinell fa un celler a Gandesa i els del Pinell el criden i li diuen que en volen un de més maco, tot i que és un poble molt més petit, amb només 1.918 habitants. Les 14 famílies que hi ha darrere del projecte hipotequen cases i terres per afrontar els costos de l'obra, que volen que sigui monumental. El mateix Martinell intenta convèncer-los de fer una obra més modesta, però no ho aconsegueix i ha de canviar els plans inicials i fer uns arcs més grans i més esvelts en un edifici en què es combina el totxo, la rajola vidriada i la pedra. Davant l'eufòria dels cooperativistes del Pinell, Martinell els proposa substituir el fris previst de rajoles tipus tauler d'escacs per rajoles pintades per un artista. Martinell contacta amb el pintor i ceramista Xavier Nogués, que s'entusiasma amb la idea i fa una sanefa de 45 metres de llarg, representant el procés d'elaboració del vi i de l'oli. El celler de Gandesa no té una veritable façana principal, ja que Martinell va voler un tractament unitari a les façanes. Té una cobertura ondulant formada per voltes de maó, la típica volta catalana, que descansen directament sobre els arcs parabòlics de l'interior. Les portes i finestres són de maó vist. Com a element decoratiu, té unes rajoles de València, de color verd, que contrasten amb el blanc de l'arrebossat de la resta de la façana. Dos dipòsits d'aigua coronen el celler com si fossin torres. En aquest edifici, Martinell va utilitzar només el maó. El celler de Falset, obra també de Martinell, té una façana inspirada en el passat medieval de la vila, amb un arc adovellat i dues torres emmerletades que li donen un cert aire de castell. A més, la façana té 9 finestres verticals molt estilitzades. En aquest cas, l'arquitecte no va utilitzar l'arc parabòlic i va fer una coberta de teula a dues vessants, sustentada sobre encavallades de fusta. Destaca també un dipòsit d'aigua sostingut sobre 2 arcs parabòlics encreuats i 4 pilastres, tot de maó. Jo crec que la principal realització de la Mancomunitat, diria que dins del que dèiem de modernitat i dins de progrés i d'industrial, jo situaria fonamentalment tota la xarxa de cooperatives amb el món agrari, que em sembla que són gairebé un centenar, és a dir, de 100 entitats cooperatives al món agrari, a més amb un disseny que encara moltes es mantenen i que tenen funcions diferents. Aquesta activitat de modernització, promoció i millora del camp català no és del tot ben rebuda per les autoritats espanyoles. Des del govern de l'Estat, quan hi va començar a haver una actuació en agricultura i ramaderia a Catalunya a través de la intervenció de la Mancomunitat, es va veure molta suspicàcia i fins i tot s'hi va arribar a posar moltes traves. Hi ha un cas molt exemplar d'això que estic dient, que serien els concursos de bestiar que va començar a organitzar la Mancomunitat de Catalunya a partir de l'any 1919. Des de l'administració de l'Estat es va posar traves a aquests concursos, al·legant que hi havia problemes sanitaris. Se'n va començar a prohibir, això cap als anys 20, alguns d'aquests concursos, però no tant amb aquest interès sanitari dels animals, sinó per limitar, per acabar amb la intervenció de la Mancomunitat de Catalunya. L'esperit de l'Escola Superior d'Agricultura de la Mancomunitat de Catalunya va continuar durant els anys de la Segona República amb la Generalitat de Catalunya i actualment continua encara ben viu a l'Escola Superior d'Agricultura de Castelldefels, perquè ara està situada a Castelldefels. L'esperit del catalanisme que el va impulsar i és encara present en el professorat, en la manera d'afrontar la modernització de la nostra agricultura i la ramaderia catalanes. 100 anys després, l'Escola Superior d'Agricultura, fundada per Prat de la Riba i Manuel Reventós, és un dels llegats més importants de la Mancomunitat.